L'espai dedicat a l'arqueologia folclòrica. Des de que vam començar la setmana, Jair, hem tingut monstres, hem tingut gegants, no sé què ens tocarà avui. Avui una bèstia parda. Una bèstia parda, eh? La bèstia d'avui es diu no el, sinó en. Ja és una cosa més pròpia. Ja és més d'aquí, En Pardinot! S'ha de dir cridant, eh? En Pardinot! En Pardinot, efectivament. És una bèstia parda del folklore de la Vall de Ribes. Molt bé. Concretament és una bèstia de Caralps. És de Caralps, eh? És de Caralps, Segurament ara ens enviareu missatges dient també se l'ha vist o també se'n parla d'altres llocs. Sí, home, sí. El Cremallera també se'l pot haver vist per allà. La setmana passada vam parlar d'un monstre del Pallars. Del Pallars, sí. Que era... ja no me'n recordo el nom. Jo tampoc me'n recordo, la veritat. Sí, home, sí. Vam parlar del tamarro. Del tamarro, sí senyor. Però es veu que el tamarro també es veu que es deixa veure per altres contrades catalanes. Però vaja, en el cas del Pardinot és de Caralps. El Pardinot és de Caralps. I no és el president Pujol, D'una cova de Caralps. No. I perquè no el confongueu amb el president Pujol i el Mateu a garrotades, que seria una cosa terrible. No, per favor. Tu deus ser un imbècil, no? Sí, que ja ho hem comentat, aquest tema, moltes vegades. Us dono la descripció policial del Pardinot. D'acord. Atenció, apunteu. Llibreta, apunteu i dibuixeu. Això sempre funciona. Sí. Retrat robot. Retrat robot, perquè això, si l'heu de denunciar a la policia, doncs us serà superútil. 2 metres, metre amunt, metre avall. Ja no el confonem amb el president Pujol. Exacte. Celles juntes. Tampoc. Molt moreno. Això, mira, encara. I no se l'entén quan parla. Pot ser un romanès, amb aquesta descripció. Però... Jugador de bàsquet, Jugador de bàsquet, sí. De Romania de bàsquet. Romania de bàsquet, que ara no recordo què tal va. Muresan. Ja tenim aquí una altra bèstia catalana, que és en Jordi Ventura, que fa la seva acotació. Era romanès? Era romanès i actor de Hollywood, també, eh? No oblidem. Això va fer una pel·li amb Billy Crystal. Sí, home, Mi Gigante i jo, una cosa així. No era gens faltón, el títol. No. Estava molt bé. Més coses. Ja us he dit que fins aquí el podíem confondre amb en George Muresan, però, atenció, geperut, aquí també el podríem seguir confonent amb George Muresan, però amb una gepa a l'esquena i una altra al pit. No sé com es menja, això. És perquè el cap no li xoqui contra els arbres, suposo. Això està bé, perquè l'equilibra. L'equilibra molt bé. Tenir una gepa davant i darrere vas molt equilibrat. Segons descripcions de Joan Amades, que és on entrem, sempre fem una acotació del mestre, té els ulls com carbasses. O sigui que amb 2 metres potser té els ulls desproporcionats. Són massa grossos. I la boca com l'entrada a l'infern. Que no sé què vol dir això, però potser que li canta la Lea Sofra, no sé. Serà això. Té les dents tan llargues que no li caben a la boca, com en Ronaldinho. Sí. I un hàndicap. Sempre els monstres catalans sabeu que tenen un hàndicap. El tamarro tenia 2 cames més llargues que altres 2. Però més mal repartides. Les de cantó, molt mal repartit. Totalment asimètric. I el tamarro, el Pardinot, el que li passa és que es desplaça saltant. Amb tanta mala sort que quan està dins una casa xoca contra el sostre i queda inconscient. Esto cachondeo. Per tant, ha de viure en coves de sostres molt alts. Però molt, Sí. Però vaja, o al Palau Sant Jordi. Exacte. Sí. Té una altra opció, quan ha de recórrer distàncies llargues, va pujat en un gall que va tan brut com ell. I que també té les celles juntes. Sí. Ha de ser un monstre, Ai. Us ho asseguro. Ara us estareu preguntant, de què viu el Pardinot? A veure. Aquest tio horrible que ha d'anar amb un gall. Quin ofici se li coneix, en Pardinot? No és tan ofici com una tasca. Una tasca que ha de complir sí o sí. Molt bé. Viu en una cova i és l'encarregat de netejar els nens bruts. Però quins nens bruts? Atenció. El teu fill, si algun dia va brut... Sí. Vindrà el Pardinot, ¿Qué coño quieres? Tu, ¿qué coño quieres? Que te laves. Perquè vas fet un porc. Guarro. I això és el que passa. Oi que cada cop veieu menys nens d'aquells tots brutots, amb la cara bruta de carbó i tal? A veure, és perquè ja no vivim al segle XIX a Londres, no? Això és veritat, també. Però també perquè tenen por del Pardinot. Perquè si el Pardinot enxampa un nen brut, que va molt brut, que és allò que tothom li ha dit, la mare li ha dit, ai, que brut que vas, neteja't, i els amics, fins i tot els amics li diuen que va brut, nens de 3 anys li diuen que va brut, doncs els fiquen una parola bullint i els treu la brutícia amb una arada. O sigui, els hi fa el mètode Milton a l'engròs. A l'engròs. Si els nens sobreviuen, vol dir o que són androides del futur, o que han pogut sobreviure això, que són durs de pelar. Els treu de la parola i els hi pentina tot el cos amb un raspall de ferro.
Nens que ens estigueu escoltant, més val que us banyeu un cop al dia, no costa res, una passadeta per la dutxa, perquè si ha de venir aquest senyor, passar-vos la pinta per tot el cos, us farà molta angúnia, això. Us serà horrorós, I quan estan nets, si estan vius encara, els torna a casa. Bé. Això està molt bé. Això està molt bé i és un punt a favor del pardinot. Ara, el susto que es fot el nen anant en un gall amb les celles juntes a 3.000 per hora, ja no sé què passaria. A més, clar, deu fer servei a domicili, deu venir a buscar el nen, se l'emporta a la cova, el neteja i te'l torna. Exacte, i te'l torna com sigui. Un altre detall important és que en Pardinot té una dona. Què dius ara? La pardinota. Mita-la. I com passa a totes les cases, té més mala llet que l'home. És la que porta els pantalons, no? La pardinota porta els pantalons i s'encarrega de les nenes brutes. I atenció perquè ens assenyala el folklore popular que els hi fot el triple de canya que en Pardinot, Per això, amics, mai veureu una nena bruta. ¡Ay, qué miedo!